Les escales de Forestier, districte Sants-Montjuïc. Les escales de Forestier, districte de Sants-Montjuïc. Jean-Claude Nicolas Forestier, 1861-1930, enginyer i paisatgista francès. Va ser un dels millors paisatgistes internacionals de l'època, que va introduir el concepte de jardins mediterranis a la ciutat de Barcelona. Tenint en compte que el terreny de la muntanya de Montjuïc és molt abrupte, va organitzar la urbanització d'aquesta zona en terrasses, connectades mitjançant escales, formant una escalinata majestuosa i imponent. La pedra que es va utilitzar per construir-ho és de la mateixa muntanya de Montjuïc. Les escales de Forestier són el camí que uneix el parc del Mirador del Poble Sec, els jardins de mossèn Costa i Llobera, els jardins de Miramar i el passatge de les Bateries. Les darreres actuacions dutes a terme l'any 2015 tenen com a objectiu millorar la seguretat de l'espai i reparar els trams del mur de pedra i les baranes, així com el drenatge, els paviments, la il·luminació i els elements estructurals. Escala de Forestier. Aquesta gran escalinata, obra de l'enginyer i passatgista francès Jean-Claude Nicolas Forestier, 1861-1930, va ser dissenyada i iniciada la seva construcció per a l'accés a la secció marítima, que s'havia d'instal·lar al port, projectada per l'Exposició Internacional de 1929 a Montjuïc. Formava part de l'urbanització d'aquesta zona en un terreny molt abrupte organitzat en terrasses que es comunicaven per escales. Les obres es van aturar al suprimir la secció marítima de l'exposició i es van tornar a emprendre a meitats del segle XX, sense finalitzar-se. La pedra és de la muntanya Montjuïc, que per la seva riquesa geològica es van explotar pedreres des de l'època dels ibers i dels romans. Fins l'any 1957, molts edificis públics i privats de la ciutat són d'aquesta pedra, com per exemple el Palau de la Generalitat, l'Ajuntament, la Catedral, les esglésies de Santa Maria del Pi i del Mar i moltes cases de l'Eixample. Les escaleres de Forestier, distrito de Sants-Montjuïc. Jean-Claude Nicolas Forestier, 1861-1930, ingeniero y paisajista francés, fue uno de los mejores paisajistas internacionales de la época que introdujo el concepto de jardines mediterráneos en la ciudad de Barcelona. Teniendo en cuenta que el terreno de la montaña de Montjuïc es muy abrupto, se organizó la urbanización de esta zona en terrazas conectadas mediante escaleras, formando una escalinata majestuosa e imponente. La piedra que se utilizó para su construcción es la misma montaña de Montjuïc. Las escaleras de Forestier son el camino que une el Parque del Mirador del Poble Sec, los jardines de mossèn Costa i Llobera, los jardines de Miramar y el pasaje de las Baterías. Las últimas actuaciones llevadas a cabo en 2015 tienen como objetivo mejorar la seguridad del espacio y reparar los tramos de muro de piedra, las barandillas, así como el drenaje, los pavimentos, la iluminación y los elementos estructurales. Escaleras de Forestier. Esta gran escalinata, obra del ingeniero y paisajista francés Jean-Claude Nicolas Forestier, 1861-1930, fue diseñada e iniciada su construcción para el acceso a la sección marítima, que debía instalarse en el puerto, proyectada para la Exposición Internacional de 1929 en Montjuïc. Formaba parte de la urbanización de esa zona en un terreno muy abrupto, organizado en terrazas que se comunicaban por escaleras. Las obras se detuvieron al suprimir la sección marítima de la exposición y volvieron a emprenderse a mediados del siglo XX sin finalizarse. La piedra es de la montaña Montjuïc, que por su riqueza geológica se explotó en canteras desde la época de los íberos y los romanos hasta el año 1957. Muchos edificios públicos y privados de la ciudad son de esta piedra, como por ejemplo el Palau de la Generalitat, el Ayuntamiento, la Catedral, las iglesias de Santa María del Mar y del Pi y muchas casas de la Eixample.